Scriure ton nom a la neu més blanca, lo vent bufarà, la neu es fondrà. No busquis ton nom a la neu més blanca, ton nom no hi serà. Scriure ton nom a l'humida arena, l'onada vindrà, si revolca. La ginesta al travagliata, la ginesta amb tanta olor, és la meva enamorada que ve el temps de la calor. Per a fer-li una abraçada he pujat dalt del serrat. De la primera besada m'ha deixat tot perfumat. Feia un vent que n'enamorava, feia un sol molt rasgat. Ciao, ciao. Ti arrivo tardi, adesso corre immediatamente, arrivo tardi alla fabbrica. Vamos, mira, La casa que Domènec i Montaner es va fer construir a Canet a la darreria de la seva vida és de clara i l'any 1923 mor Domènec i Montaner, que és enterrat al cementiri de Canet. Es pot dir que amb la mort de Domènec es clou l'etapa modernista de Canet, un període fecund, brillant, irrepetible. Fixi's bé, les 6 en punt, fins amb les coses de luxe, i el nostre pas, bé, és un pas de luxe, m'agrada sempre arribar-hi a l'hora. Sí? Així m'agrada. Cregui'm que no us penediran d'haver vingut en aquesta agència de matrimoni. No, ai! Vostè ha fet tot el nostre permís, senyoreta. Aquesta noia, qui la veuen, és la filla d'un coronel. Tornarse dona de bé. Pero ¿qué quieren? Oh, ¿y qué vols que quieran? Quieren lo de siempre. És a dir, que un vol i l'altre no quiere. Això mateix. Escolti, senyoreta, a mi m'està bé tot. Tot, encara que sigui sento parlar. La Julieta. Ui, que deu ser gran la Julieta. Com em vaig anar de casa seva, Sí. Llavors tenia 15 anys. 15 anys, però 15 anys, un gran pom de flors.
tanta olor. És la meva enamorada que ve el temps de la calor. Per a fer-li una abraçada he pujat dalt del serrat. De la primera besada m'ha deixat tot.